Els oceans ocupen el 70% de la superfície terrestre. Atresoren una immensa biodiversitat. Són l'ecosistema més gran regulador del planeta i suposen la font d'aliment més important del món. Celebrem amb la natura el Dia Mundial dels Oceans. Aquesta immensa esponja marina absorbeix la quarta part de les emissions globals de diòxid de carboni i, per tant, és la nostra millor aliada en la lluita contra el canvi climàtic. Però aquesta contribució pot canviar radicalment si no aturem la contaminació, evitem el calfament global i l'abocament de residus a la mar. Cada minut, 200 kg de plàstics són llançats a la mar. Els oceans estan convertint-se en una autèntica sopa de plàstics que provoca la mortalitat de la fauna marina i acaba formant part de la cadena tròfica i afectant la nostra salut. Celebrem amb la natura el Dia Mundial dels Oceans. Vine i participa en família en una activitat d'educació ambiental de la mà d'Itinerantur i de la Regidoria de Transició Ecològica de l'Ajuntament de Castelló de la Plana. Conversarem, jugarem, ens divertirem i aprendrem moltíssim sobre els nostres oceans i sobre la pesca. I per descomptat, pararem especial atenció a la nostra mar mediterrània. El dissabte 11 de juny, de 10:30 a 13 hores, t'esperem a la plaça del Mar del Grau de Castelló. Informació i inscripcions a www.naturacastelló.es.